Motos, zones, soroll, fang i Setmana Santa s'uneixen cada any en una equació que té com a resultat la celebració dels tres dies trial Santigosa. Una cita esportiva de renom entre els trialers d'aquí, d'allà i de més enllà, que no decepa ningú. Per què? Doncs perquè permet veure trial de qualitat, esportistes de renom i gaudir de tres dies de molta activitat per tot Sant Joan de les Abadesses. Per primer cop a la història, la participació de pilots dels tres dies trial Santigosa quedava limitada per l'organització del Motoclub Abadesses. Una decisió presa per a garantir la sostenibilitat de la prova i la qualitat del servei als participants. I entre tots ells n'hi va haver un que aquesta edició va destacar per sobre de tots els altres. El japonès Takahisa Fujinami, pilot de l'escuderia Montesa, es va erigir com a campió de la 46a edició, amb un total de 5 punts de penalització entre les 3 jornades. Fujinami va demostrar la seva qualitat i el seu nivell, i de fet la zona en què va sumar més punts va ser a la número 11 de dissabte, una de les considerades d'alta dificultat. Fujinami va penalitzar 3 punts per a un total de 5 acumulant les dues primeres jornades, però l'última va mantenir el caseller a 0, confirmant així la seva victòria. Van completar el podi Oriol Noguera, pilot de Gas-Gas, i Jorge Casales, de Beta, que van acumular 13 punts amb 2. Rere els tres primers classificats, torn per a Jaime Busto, Doug Lamkin i Marc Freixa. Fujinami va ser reconegut per tots els pilots, organitzadors i aficionats al trial al Teatre Centre de Sant Joan, quan es van entregar tots els premis corresponents a l'edició d'enguany. Que faltava aquesta títol, no? Que 2004 campió del món, i una vegada he provat aquesta tres dies, fa 5 o 6 anys abans, i que no puc guanyar aquests tres dies, i intentar guanyar aquest any i a màxim poeda, i he provat diverses coses d'entrenar i tot per mirar aquests tres dies Santigosa. Una edició 2017 dels tres dies trial Santigosa marcada també per l'homenatge que el Motoclub Abadesses va voler fer a dues persones referents per a ells que els han deixat les últimes setmanes. Trinitat Arderiu, coneguda com a mestressa de Santigosa i mare d'un dels fundadors dels tres dies, i també Albert Julba, company d'organització de la prova. Ha estat uns dies que el motoclub els hem viscut d'una manera exitosa, però a la vegada amarga, perquè la mare del fundador ens va deixar fa unes setmanes, i l'Albert Julbe, el nostre company amic que formava part de l'organització d'aquests tres dies des de fa pràcticament els orígens, també ens va deixar. Bé, ens van deixar uns fonaments i uns valors molt, molt forts, i per això fa 46 anys que anem tirant aquest trial endavant. El president destacava també l'especificitat de la prova respecte d'altres esdeveniments esportius que hi pugui haver al llarg del calendari. 31 zones cada dia d'especials, com la de la Margera de Sant Joan o la nova indoor que es va muntar darrere de les escoles i que va permetre veure salts i acrobàcies espectaculars. Entre les novetats, també un nou sistema de presa de dades per als controls en algunes de les zones a través del mòbil. Una prova pilot que podria consolidar-se en edicions posteriors. La cursa Santigosa és una cursa molt diferent al reste de campionats que puguin participar. Això és una cursa de llarga durada, de tres dies, és la segona més antiga del món. Penseu que aquest any hem tingut entre 50 i 60 pilots estrangers que han vingut d'altres països. És una prova emblemàtica, és fora de lo normal. Els tres dies trial Santigosa és sempre una bona oportunitat per a veure pilots joves i prometedors, com per exemple alguns dels integrants de la Masia del Trial de Ripoll. També per a veure la nova moto elèctrica del Sant Joaní Albert Bosch, la primera no infantil en completar un trial de llarga durada amb una bona actuació a nivell esportiu. A partir d'aquí, altres trialers destacats com els mateixos Doug Lamkin o també Laia Sanz, Jeroni Fajardo o Toni Bou, a qui se la poder veure per Sant Joan durant el divendres, primer dia de competició. Un ambient de trial molt maco, com ho recordava. Els tres dies sempre són molt especials, i res, com ho recordava, un terreny increïble i el públic molt divertit. El temps va afectar especialment el desenvolupament de les activitats complementàries al trial. Teníem un acte amb una exhibició del 21 vegades campió del món, l'Antoni Bou, el divendres, que no la vam poder fer per motius de seguretat, perquè el terreny era moll, massa humit. I també llavors el dissabte havíem preparat una festa amb un conjunt i tal, i també el vam haver de passar a dintre perquè el temps també va anar a l'hora adequada, va caure el gran ruixat. La competició 2017 va deixar molt bones sensacions entre esportistes i organitzadors. Aquí toca descansar i agafar forces de nou per encarar a la tardor els dos dies trial Santigosa, la competició per a motos clàssiques. El trial mai deixa de ser protagonista a Sant Joan de les Abadesses ni al Ripollès.